Em dic Aina Romero. Jo em dic Pau Martell. Hola, em dic Ingrid Mir. Tinc 18 anys i estic fent el cicle superior de processos i qualitat en la indústria alimentària. En el cicle mig que estava fent vaig fer pràctiques en una indústria petita d'aquest sector i vaig estar buscant instituts i cicles i vaig trobar aquest i vaig venir cap aquí. Per lo que jo vull fer, jo crec que de les coses més importants seria la de seguretat alimentària, també organització de la producció, perquè al final si vols portar una empresa t'has de saber organitzar bé la producció. El que fem teòric ho apliquem a la pràctica i això m'agrada molt perquè així ho veig en la vida real, el que puc fer en un futur, i les excursions i tot això que fem és molt interessant perquè veus com en el futur com tu podràs aplicar-ho i tot. També el de tecnologia alimentària, perquè veiem diferents tecnologies dels altres aliments i també està bé aprendre altres coses que no siguin només el que has de fer, perquè mai se sap. Pues que falta gent en aquest sector i me sento molt orgullosa de poder estudiar-ho. Tinc el meu avi que em diu sempre et vull veure amb la bata blanca, llavors que estigui aquí estudiant això i que em pugui dedicar a això per mi és un orgull i que ho pugui veure ell també em fa sentir bastant orgullosa.